amb sindicats d'ofici, més de treballs més concrets en aquests sindicats únics. Molta gent pensa que quan van fer els sindicats únics ja van fer el que nosaltres tenim ara. Llavors van dir, sindicats únics, què? Pues, legal, ensenyament, banca, no sé què. Ara us llegiré el llistat de sindicats únics perquè veieu que alguns se semblen i altres no. No perquè era una altra societat, lògicament. Alimentació, bueno, transports, fusta i moble, metal·lúrgia, construcció, fabril i textil, però separat de fabril i textil, vestit, separat de vestit, pell, paper i impremta, utilitats casolanes, luxe, neteja i higiene personal, distribució i l'últim, serveis humans, educatius i artístics. Això era la seva realitat d'aquell moment. És a dir, no sé si hagués acudit fer un sindicat de banca perquè, no, perquè pràcticament no existia. Sí, hi havia banca, però no en magnitud tan gran, no? com per fer una cosa d'aquestes. Llavors, això que integrava, també ho teniu aquí, la part que us hem posat, aquella redacció que fa el Comitè Nacional, el nou comitè que diu qui estarà, per posar un, no? que seria dels més fàcils, el típic de la construcció. Què agrupava? Pues antics sindicats d'ofici de cocedores de cal y yeso, cementeros, ladrilleros, canteros, mosaístas, como que de mosaico, empedradores, picapedreros, albañiles y peones, marmolistas, escultores en piedra y mármol, yeseros, revocadores y adornistas, piedra artificial, estucadores, pintores, empapeladores y todo lo que concierne a la construcción. Es decir, lo que té d'interessant aquest congrés és que tota aquesta gent abans, o sigui, fins aquell moment, eren sindicats d'oficis separats i es podia arribar, posar-lo en el cas de la construcció és el més senzill, de fet s'havia donat, o sigui, seguir el testimoni d'alguna d'aquestes coses perquè ell era pintor de parets del, i futur, a futur del ram de la construcció, s'havia pogut donar el cas de que en una mateixa obra hi hagués un sector que estava en vaga i la resta continuaven treballant, perquè el sector que estava en vaga tenia unes determinades condicions que considerava que era necessari reivindicar en aquell moment, però els seus col·legues continuaven perquè ho havien aconseguit en la vaga anterior que havien fet ells sols i tant. No? I llavors, clar, la virtualitat que té... no sé quina ha agafat el meu... La virtualitat que té el sindicat únic és donar aquest element de fortalesa i de solidaritat entre els mateixos treballadors i treballadores. Però al mateix temps a l'organització que surti d'allà, a la CNT que surt d'allà, pues li dona una força i una confederalitat que començarà a fer por i que farà por perquè justament l'any següent tindran un primer enfrontament important que serà la canadenca i el guanyaran i llavors encara faran més por. Però la canadenca no s'hagués pogut produir en el sistema anterior, o hagués sigut d'una altra manera, no sé de quina, però si s'hagués produït hagués sigut d'una altra manera. La confederació que quedava constituïda en federacions locals o comarcals de diversos sindicats únics de ram o sector i també existirien els sindicats únics de treballadors i treballadores de diferents sectors en el cas de localitats més petites on no es pogués arribar aquí. Altre acord molt important, l'acció directa com a tàctica preferent. Sobre això veureu la discussió, és a dir, hi ha la gent que diu no, acció directa, acció directa, acció directa. Llavors veureu intervenir perquè diu el delegado dels treballadors de Barcelona, de Badalona, allà està Peiro, no? Hi ha altra gent que diu, vale, sí, però tàctica preferent, és a dir, ja sabem que hi haurà moments en què poder necessitarem anar a un judici o fer algun altre tipus de cosa i al final acaben arribant a un acord sobre aquest tipus d'enunciat, no? És a dir, acció directa com a tàctica preferent en la lluita entre capital i treball. Del Congrés no se'n va ningú per aquest cas, però posteriorment sí que hi haurà algú que es despenjarà, però de la mateixa manera que hi ha molts més que entren a continuació, però aquest sí que és un tema que veu
les actes que marca distàncies. No? Hi ha un altre acord molt significatiu, que és els polítics professionals no poden representar mai les organitzacions obreres i aquestes no han de domiciliar-se en cap centre polític. La qual cosa vol dir que abans hi passava. O sigui que hi havia hagut un espai entre 1910 i 1918 que probablement per aquesta mateixa fragmentació no acaba de consolidar-se la CNT, havia fet que en algunes localitats al final l'organització sindical estigués en el mateix centre que el Partit Republicà Federal o el que fos. Llavors en aquests moments, després a més del que els hi ha passat amb totes aquestes batalletes que he anat així una mica per sobre, que els havien passat entre el 16 i el 17, ells decideixen que no volen saber res, que total autonomia o total independència respecte d'aquest tipus d'organitzacions polítiques i dels polítics professionals. No? Hi ha un apartat molt interessant sobre la potenciació de la sindicació de dones, que tot i la distància dels 100 anys és molt interessant. L'acord diu que en aquells sindicats on hi ha les dones són importants, o sigui, són molt significatives o fins i tot són més que els homes, les dones han de passar a formar part de les juntes administratives i no només de les juntes administratives sinó de les comissions de propaganda i tal, la qual cosa és la tira per al 18. En el míting veureu un tros en el qual arriben a dir que de fet les dones han aguantat la lluita a l'estiu i tal, quan molts d'ells han estat a presó i justament l'any 18, al principi de l'any 18, es fa la vaga més interessant, és una vaga de dones que dura 16 dies, és una vaga que comença sent uns aldarulls per temes de subsistència, perquè s'ha pujat el preu del carbó i del pa, i per tant del pa i d'altres elements de subsistència, i aquestes dones primer surten al carrer. De fet, el que hem posat aquí, com que no en trobem cap foto del Congrés, tenim fotos del Congrés del 10 però no del 18, doncs hem aprofitat per posar aquest any d'avui, bueno, un dels dies que van en manifestació cap a Colom, que es veu d'aquella manera, però bueno. I bueno, tot això és reconegut i he de dir-vos que tots els delegats eren delegats mascles, però tot i així diuen què fem aquí sense les dones que ens estan donant una lliçó, no? I llavors hi ha un acord força interessant al respecte. També tot el tema de l'impediment del treball infantil, la jornada de 8 hores, que per cert plantegen coses que aconsegueixen relativament ràpidament, perquè una de les conseqüències de la vaga de la canadenca és que es publiqui que es decreti la jornada de 8 hores a l'estat espanyol. Durarà el que durarà, però bueno, tenim la cosa de que som el segon estat del món després d'Uruguai en el que es va proclamar la jornada de 8 hores. Un altre tema molt interessant és com enteníem, i jo crec que amb això també ens donen alguna lliçó, el tema propagandístic de solidaritat obrera. Ja sé que podem dir que en aquests moments tenim les teles, tenim els mòbils, totes aquestes coses, segur. Però ells van tenir molt clar que havien de tenir un diari propi i que aquest diari propi no havia de ser el diari del sindicat, sinó que havia de ser un diari de la classe treballadora. Llavors, s'ho plantegen tan seriosament que diuen ha de tenir una estructura de diari de l'època. Llavors ha de tenir 5 persones que cobren per treballar en la SOLI, que cobren per fer la SOLI. Hem d'escollir una direcció en la que estiguem d'acord i tal. Escolleixen a pestanya. El sou eren 6 pessetes, que ja hem dit abans que quedava per sota del que algunes oficines de l'Ajuntament consideraven com a bàsic. Bueno, hi ha una cosa curiosa que no la veieu en el llibre, però barrejant altres llibres que hem llegit o que hem vist, que explica pestanya o algú en nom de pestanya, és que quan li diuen això, Pestanya diu, bueno, però és que jo soc rellotge, jo no necessito que em passeu les 6 pessetes, jo ja amb els rellotges vaig fent, no? I li diuen, no, tio, és que el que volem és que deixis d'arreglar rellotges i et dediquis a dirigir la SOLI 24 hores al dia. I de fet és el que fa. I si mireu la SOLI d'aquella època, és impressionant. Nosaltres, alguns que tenim més edat, bastants tenim bastant més edat,
discurseta. Ai, com es diu, ara se m'ha anat aquell director tan bon que ve. Ramon Barnils. Barnils, exacte. Vam viure l'etapa del Barnils, no? I ens semblava que en aquell moment estàvem fent, i de fet s'estava fent, un diari que podia sortir al carrer i que podia ser llegit per molta gent, i en aquella època passa el mateix. Si busqueu informació, per exemple, la caiguda de Martínez Zanido, que era el màxim capo de la policia en l'etapa de la repressió, es produeix en bona mesura per els articles que treu, els articles d'investigació, d'investigació que treu Solidaritat Obrera. És a dir, és una gent que treballa perfectament tot el tema periodístic amb una manera molt ambiciosa, molt per davant de la seva època, en un moment en què la resta d'organitzacions acostumen a tenir publicacions simplement autopublicitàries. No? També es crea una quota voluntària de 5 cèntims per la creació d'escoles. Veureu en el text que primer hi ha una proposta per fer 5 escoles a Barcelona que està quantificada, és una meravella, l'han quantificat, quan seran els salaris dels mestres, quan costarà edificar les escoles, tal, tal. Finalment aquesta resolució cau perquè la gent de fora de Barcelona diu és que només feu escoles a Barcelona, no? I bueno, qui ho presenta diu no, és que volem començar per Barcelona, quan veiem que això funciona i tal, però al final surt l'altra, aquesta dels 5 cèntims. Acostumats com estem nosaltres a aprovar coses en els congressos que ens oblidem el dia següent, pues, podríem dir pues, no va passar res, però no. Sí, per sort sabem que, per exemple, un any després el sindicat Fabril i Textil tenia en el Clot una escola que es deia l'Escola Natura, també coneguda com l'Escola Farigola, en la que va estar de mestre, entre altres, Joan Puig i Elias, que després serà el president del CENO. És a dir, que es van fer aquestes escoles, es va aprovar això i es va posar en pràctica. 5 cèntims d'un salari de 6 euros, bueno, pues tenia su aquel, sobretot si tenies uns quants fills i filles, no? Un altre, bueno, els nous estatuts que ja us he explicat. Hi ha una que m'agrada, i aquesta serà l'últim dels acords, prenen més acords, però és que jo vull significar, que és el tema de la creació de tallers col·lectius confederals. I els tallers col·lectius confederals és una cosa que ells analitzen quina és la situació de tanta gent al carrer, fonamentalment a Barcelona, però també en altres ciutats de Catalunya. És tanta gent que ha vingut pensant que trobaria una feina i no l'ha trobat, i que per tant està en el carrer, i està en el carrer intentant vendre el que pot o fer el que sigui. Persones amb deficiències físiques o psíquiques, artistes que no arriben a un determinat nivell i tal. I al final determinen crear uns tallers confederals regits per la CNT, que ho faran, a més ho faran, en el qual aquesta gent podia anar a fer les seves peces, si és que feia alguna cosa artesana o el que sigui, o a assajar, si és que cantaven o tal. I el fantàstic és per què ho fan, no? I ho fan perquè, diuen ells, volen combatir formes de mendicitat, aquestes formes de mendicitat que ells consideren que són, que menystenen aquelles persones, però a més treure-les de les societats protectores reaccionàries. No? Una de les formes que tenia aquesta gent era anar als Montepíos, a les monjitas, a los frailecitos i totes aquestes coses, i llavors ells decideixen que no pot ser que una part important de la classe treballadora, del proletariat en aquest cas, estigui en mans d'aquesta gent i per tant decideixen com a organització donar-les una sortida. Bueno, sortirà un nou comitè amb Salvador Seguí com a secretari general, Pestaña com a director de Solidaritat Obrera, un secretari tècnic remunerat, que serà Pablo Ullot, i, bueno, i us explico una mica per sobre el míting. Jo crec que el míting és de lo més interessant, perquè està molt ben reproduït, no? Però a més, tercer aspecte, no? O sigui, primer, o quart, si voleu, primer, han estat durant un any creant un caldo de cultiu de l'interès per fer un congrés, de aporta, de digues quines coses vols tractar, de no eliminem cap, que no... perquè
Alemanya o no sé què, sinó que agafem les que la majoria de la gent diu que hem de fer. Segon, anem a fer el congrés a un lloc tan rellevant i tan significatiu per a la classe treballadora com era l'Ateneu Racionalista de Sants. Prenem aquests acords i ara no ens n'anem cap a casa, com fem nosaltres normalment en els nostres acords. Ens n'anem perquè ja és diumenge o tal. No, no, llavors, era diumenge també. Llavors, quan llegeu les actes veieu que hi ha un moment que Seguí proposa de dir-li a un altre sindicat que era més ric que ells, que era el CATCI, que era el que ells anomenaven un sindicat de mànigues blanques, de dependents, de i tal, no? Si els deixa el seu local, que és el local aquell de la Rambla Santa Mònica, on està la seu històrica de l'UGT, que l'UGT se'l va quedar, la seu, però bueno, ja saps com van aquestes coses, i els deixen. I els deixen per què? Per fer el míting de presentació dels acords. És a dir, no diuen, nosaltres ja hem acordat, això és intern, ara ens anem cap a casa, reflexionem sobre el que hem acordat, sinó que ells han volgut fer un congrés de la classe treballadora catalana i volen exposar-li a la classe treballadora catalana que han aprovat. I llavors, òbviament, ja se'n van i fan el míting. Però és que el fantàstic del míting és que intervenen, crec que 10 persones, no es trepitgen, i cadascú explica una cosa d'aquestes que han aprovat. I llavors, surt el Pablo Ullot i defensa els ferroviaris que estan impressionats i que han sigut acomiadats, que s'ha pres una resolució de fer tot el possible per mobilitzacions per treure'ls. Surt un tal Domingo Roca que parla de la solidaritat obrera i la necessitat d'avançar. Surt el Mestres i parla de les federacions, la necessitat de confluir les federacions locals i comarcals. Surt el Rueda i parla de la sindicació de les dones. Surt el Fornells i parla en contra de la guerra i la necessitat de que la solució a la guerra no sigui que continuïn els burgesos, sinó que hi hagi respostes com les que s'estan donant a Rússia i Alemanya. El Pagellà parla de les escoles racionalistes, el Pestanya, etc. Bueno, és Royal Legal, perquè veieu que ve... També és perquè compreu el llibre, però... Perquè veieu que ve en su redacta aquest home. Per exemple, Pagellà, sobre las escuelas racionalistas. Es una vergüenza que existan libros de texto donde se lean frases como la de bienaventurados los pobres de espíritu. Se pretende con eso inculcar en los niños una idea insana de conformidad. Se pretende con eso inculcar el amor del esclavo a la cadena. Y es que el Estado burgués quiere trabajadores inconscientes que sirvan como máquinas sus intereses y no obreros que comprendan lo trascendente y digno de su misión. Se enseñan prácticas que en vez de tender a crear una conciencia de amor y un espíritu de fraternidad hacia el género humano, nos enseñan el amor a nuestra patria y el odio a los demás hombres. Tros del text de Goethe para defensar las escuelas racionalistas. O Pestanya, que pude fa el meeting més interessant i més llarg per al que tenim aquí reproduït, que per ser, en el meeting també dir-vos que hi ha dos moments. Bueno, en aquella època, quan tu feies un congrés o un meeting, una cosa així, venia un delegat de l'autoritat governativa i uns quants tricornis, que estaven dintre de la sala. Llavors, per això moltes vegades s'enviaven a comissions a treballar fora que en realitat no anaven a treballar el tema, anaven a fer altres coses que no es podien fer en públic allà perquè no t'entén. Bueno, aquest míting té dos moments en què el delegat governatiu amenaça de suspendre'l, no? I un d'ells és quan parla Pestanya. Diu Pestanya: después de este congreso ya no será pan lo que pediremos después del fracaso manifiesto del sistema capitalista. Desde hoy reclamaremos justicia, reclamaremos equidad y por fin reclamaremos los medios de producción y de la distribución. Aquí ya no están hablando de buitoras, ¿eh? Dice, porque después del fracaso expuesto no es dable que el proletariado se resigne a que continúe el patrimonio total de la humanidad detentado por los incapaces y los malvados. No queremos negar a nadie el derecho a la vida, pero no queremos tampoco que ese derecho se nos niegue a nosotros. Es un fondo igual de equidad para todos lo que queremos.
reclamamos que no se truquen los papeles y que al igual que a la humanidad toda se nos conceda el puesto correspondiente en el banquete de la vida. Todos debemos producir, queremos que se repartan los productos y el trabajo, un lema que Mutilichá y que hay que reconstruir Mutilichá. No queremos privilegios, queremos la igualdad y por ello luchamos por el sistema de la equidad y de la justicia en marcha ascendente e ininterrumpida. Luchamos desventajosamente, pero a pesar de ello, si preguntáis a cualquier sociólogo al uso, os contestará que sois libres. Yo niego esto rotundamente, pero afirmo que tenemos un derecho indiscutible a la vida y para conquistar este derecho solo nos queda, mirando la desigualdad social, el recurso legal y supremo de rebelarnos. Bueno, podeu imaginar que el delegat governatiu estava molt content quan aquest home deia això. I per últim, una... seguir, no? que quan intervé explica que, i tenim altres referències, no? que estava afònic aquells dies i seguir li agradava parlar molt, bueno, bastant, eh? I no parla tant, o sigui, segurament que sí que estava afònic. I seguir acaba com això, que us diu. Diu, la trascendència del Congreso radica en que nos da la possibilitat de llevar a nuestras organizaciones al máximo de su potencia. Para ello, no tenemos más que poner en práctica las pautas de organización que él nos ha trazado. Cuando termine la guerra, cuando las cuestiones se resuelvan más bien por los dictados de la pasión que por los consejos del cerebro, si no representamos una fuerza inmensa, si no somos una agrupación potentísima por nuestra cohesión y por nuestra capacidad, seremos juguetes de la burguesía. Pero si nos superamos, si conquistamos nuestra capacidad y nos colocamos en condiciones de actuar de un modo enérgico, de hacer frente a todas las posibilidades de ataque, seremos respetados, atendidos y nos impondremos. Compañeros, pasando por encima de todo, procuraremos que la organización fuerte sea un hecho, para hacer frente a la burguesía catalana, a la burguesía española y a la burguesía del mundo todo. Trabajadores de Barcelona que habéis sellado con vuestro entusiasmo la labor del Congreso Regional, camaradas delegados que en representación de la Cataluña que piensa y trabaja, asististeis, a las tareas del Congreso cuyo epílogo hacemos esta noche aquí. Yo en vuestro nombre saludo a todos los explotados de la tierra que como vosotros esperan el reino de la justicia y de la libertad. Bueno, aquest és el final del mítin. I penseu, i poder ja van acabar aquí i se'n van anar cap a casa i ja està, i es van quedar aquí. Doncs pues no, una altra de les decisions que van prendre en aquest Congrés era la de sortir automàticament a la setmana següent a fer una campanya d'extensió del Congrés per tota Catalunya. Primer per tota Catalunya, després cap d'uns mesos decidiran per tot l'Estat abans del Congrés del 19. Clar, si l'afegiu això, aquesta... de fet sabem que, per exemple, que Seguí torna al seu poble fent aquesta campanya, perquè ell va néixer en el seu poble, el van portar a Lleida, de Lleida a Barcelona i no havia tornat a Tornabous, no? Sabem que torna, és a dir, que per tant van buscant proletariat, però buscant camperols, pobles petits, pobles grans, reunint-se amb sindicats que saben que existeixen per tractar d'afegir-los. Això i la vaga de la canadenca, que no cal que us les expliqui jo ara, explicarien coses com, en aquest congrés hem dit que anaven representants de 73.000 treballadors i treballadores. A finals del 18, el congrés és de juny, principis de juliol, a finals del 18 la CNT catalana té 345.000 afiliats. No. I a finals del 19, la CNT a tot l'Estat, en la qual ells participen també de manera decisiva, té 714.000. O sigui que, bueno, pues, la gent que s'ho muntava. Acabo amb el Congrés del 18 és una frontera en l'evolució de la CNT. La CNT, com sabeu, la catalana s'ha creat el 1910, la CNT a nivell estatal el 1911, els dos congressos a Barcelona. Sabeu que van ser declarats il·legals o fora de la llei ràpidament perquè van donar suport a una vaga general que hi havia en aquell moment a Euskadi. I tot això i les situacions van crear una inestabilitat que no va deixar que l'organització funcionés com volia. De fet, entre el 10 i el 18 no hi ha cap congrés més de l'organització catalana. És a dir, no havien tingut l'oportunitat de reunir-se. Bueno, aquí aprovaran que els congressos seran cada any
i pobres tampoc tindran l'oportunitat de reunir-se. Però bueno, coses que passen. El tercer ho hem fet nosaltres. Tela. El tercer ho hem fet nosaltres. Llavors, hi ha hagut un creixement molt ralentitzat de la CNT i el 18 marca un creixement brutal. Entre el 18 i el 23, i això explica per què va haver el pistolerisme, això explica la dictadura de Primo de Rivera i això explica tot l'altre, va haver un creixement exponencial de la CNT. Un creixement que, no, que es produïa en bona mesura per les persones que hi havia actives dintre de la CNT, per les resolucions que fan, per els acords que prenen, per les lluites que tiren endavant i perquè hi ha un plantejament que influirà, jo crec que influirà el conjunt de l'organització fins al, fins a l'any 36 o al 39, si voleu. He llegit algú, jo crec que era el Llarunosa, segurament, que deia que mentre que a Rússia s'estava produint allò que no s'estava produint, que procedent que no s'estava produint, però de tot el poder als soviets, en realitat la CNT en aquell moment estava destinant tot el poder als sindicats. No? I per això totes les seves decisions anaven en el sentit de crear una nova classe treballadora organitzada amb molta força, però a més cada vegada més capacitada a nivell intel·lectual, a nivell formatiu, a nivell tècnic, per arribar a una situació que es donarà en el 36. Per tant, jo, i acabo, m'he plantejat aquí, això no està en el llibre, m'he plantejat què influeix sobre el Congrés de Sants? Pues influeix la CGT francesa, en bona mesura, influeix un sindicalista francès, Pelloutier, hi ha algunes coses del bakuninisme, de l'anarquisme social, també que estan aquí reflectides, però sobretot sobre què influeix el Congrés de Sants. Jo diria quatre coses. Influeix sobre la conferència anarquista que es produirà a Barcelona a finals del mateix any. Una bona part de l'anarquisme està fora del sindicalisme. Una bona part de l'anarquisme considera que el sindicalisme és un tema menor i que, bueno, per posar-vos una dada molt concreta que la trobareu en la SODI de l'època, nosaltres no l'hem reflectit aquí perquè no tenia interès en la manera com hem fet el llibre, una de les persones que cobreix el Congrés com a periodista o com a mínim en nom d'un diari és el Joan Montseny, el pare de la Federica Montseny, també conegut per un altre nom en castellà, i ell farà uns comentaris molt crítics sobre aquest congrés. Fins al punt que, això sí, ho veureu en les actes, hi ha un moment que una sèrie de delegacions demanen que el sigui expulsat. I no se l'expulsa, es diu que, bueno, que es mantingui allà, que doni la seva opinió. Però una bona part de l'anarquisme considerava el sindicalisme com un tema menor. A partir d'aquest congrés de la CNT, bona part d'aquestes anarquistes i d'aquests anarquistes faran aquest canvi. No? De fet, l'any 20 i pico, quan està a la presó de la Mola, en una de les seves conferències Seguí parla de que ell està molt content de que a partir del 19 moltes i molts anarquistes han entrat en l'organització sindical i ell parla, diu, ve a dir, la frase no és exactament com la diré jo, però ve a dir que l'anarquisme és el cervell i el sindicalisme és el braç